siapa Bulgaria. Bona tarda. Donem la benvinguda aquí al barri de la Marina, de la Marina del Port i la Marina del Palau Vermell. Primer a la regidora Laura Pérez, que la tinc aquí a la meva dreta, la consellera del districte Esther Pérez, el conseller tècnic Xavier Ferrer, el vicepresident de Marina del Prat, que ara ve. Després, més tard, quan parlem del parc de barris, tenim la Carla Cots. També donem la benvinguda a tots els veïns i veïnes de la Marina, que esteu aquí davant meu. Tenim que... com es diu? Sí. A veure, avui presentaré l'Helena Molinera, que és la nova tècnica de suport per la Teresa i l'Amor, que té un interinatge, que després... Molt bé, ai, la tenen endavant. Molt bé, doncs comencem i el primer punt donem per aprovant l'acta de l'anterior Consell de Barri. Sí? Doncs la donem per aprovada. Molt bé, doncs el torn de paraules ho farem quan hagin acabat el tercer punt de les poliesportius, o sigui que primer comencem amb la mesura de la millora de les relacions de la proximitat de l'espai públic. Sí? Moltes gràcies. Molt bona tarda a tothom, moltes gràcies per ser-hi. Comencem breument amb aquesta mesura. És una mesura que no està presentada, està en elaboració encara, i per tant avui explicaríem una mica quines són les línies que estem treballant amb aquesta mesura. Aquesta mesura parteix també d'un diagnòstic, d'una feina de l'equip tècnic de diagnosticar els problemes que n'hi ha a cadascun dels espais on hi ha algun tipus de conflicte a l'espai públic, i parteix també d'una divisió molt clara entre el que són delictes o fets delictius i per tant que tenen una via legal i una via penal que ja està recollida sobre els usos de l'espai públic, ja sigui a través de lleis o d'ordenances de la ciutat de Barcelona. Aquí sí que ens hem adonat de la importància d'incrementar el número d'hores que l'equip de la Guàrdia Urbana dedica a l'espai públic i per tant també a l'acompanyament i donar resposta dels conflictes que avisen els veïns i veïnes, per tant també per afavorir, per incrementar la relació que n'hi ha entre associacions de veïns, entitats i persones, veïnat, que es posa en contacte amb la Guàrdia Urbana, que per temes de priorització, per manca de recursos, fins ara n'hi ha una demanda de millorar aquesta presència, aquest acompanyament des de la proximitat de la Guàrdia Urbana, i per tant ja és una mesura que contempla posar més recursos econòmics que responguin a aquest augment de número d'hores dedicades, com deia, a estar en contacte amb el veïnat, a donar respostes quan hi ha trucades per temes de soroll, problemes a la via pública i, per tant, dividir també entre el que pugui ser actes més de conflicte greu o que puguin arribar a ser delictius, amb el que aquesta mesura també intenta recollir, que és com millorem les relacions de proximitat, com millorem en una ciutat com la de Barcelona, els nostres barris, conflictes que n'hi ha a la via pública, ja pot ser amb temes d'animals, que és un tema que comentem molt, els gossos, els temes de civisme, com hem parlat moltíssim en diferents consells de barri, com ens corresponsabilitzem també, n'hi ha grups que utilitzen algunes places, alguns parcs, d'una manera que no permeten que la resta puguem gaudir, el tema dels botellons, el tema d'utilitzar les pistes esportives només per un grup i per tant també intenta fer aquí una mica de posar més recursos i d'intentar viabilitzar que hi hagi menys conflictes i que al final tots puguem viure als nostres barris. Surten
propostes en 5 línies. I avui també volíem recollir a través d'una enquesta que esteu convidats i convidades a respondre si us ve de gust. Sempre doncs, són maneres de moltes persones, que a vegades no ho parleu, als espais més amplis, però que ens voleu dir alguna cosa que pugueu escriure. Òbviament és voluntari, qui no se senti amb ganes no està obligat, però sí que fem preguntes molt clares. I que ens agradaria també que pugueu respondre amb un lloc determinat. Això passa al meu carrer, a Maradeu del Port, número tal. Això passa a la plaça dels Jardins de la Mediterrània. Això passa aquí. Per tant, també ens ajuda en aquest mapeig que estem fent de quines actuacions. Bàsicament, preguntem en positiu què us agrada que passi a l'espai públic, què ens agrada trobar-nos un dissabte al matí quan anem cap al mercat, què activitats si volem. Per tant, ens ajuda també a promocionar i a dinamitzar els espais amb activitats que agraden als veïns. La segona és molt clar, que et molesta, que és el que no vols. Però dic sempre que detalleu ens ajuda molt més, perquè aquí no estem fent polítiques de ciutat, aquí estem intentant doncs, que als Jardins Drets Humans, a Mediterrània, a tal, trobem solucions. Aquí em molesta el que està passant amb els gossos, aquí em molesta el que passa amb un grup de persones que es reuneixen fins a altes hores de la matinada, aquí em molesta que es tanca l'espai. I la tercera és què podem fer entre tots, quines idees aporteu, teniu ganes d'aportar entre el veïnat, l'Ajuntament, òbviament, i les entitats per millorar aquesta convivència. Nosaltres proposàvem, com us deia, diferents línies d'actuació, les dic molt ràpid, no significa que estiguin tancades, avui doncs, si surten noves idees es poden afegir, estan en construcció. La primera és dinamitzar i millorar aquestes relacions de proximitat. Això vol dir promoure les relacions i els vincles de comunitat a través d'activitats. Pues Hostafrans, per exemple, ha fet una proposta a places que el que vol és recuperar-les per la infància. I per tant, són les mateixes entitats que nosaltres recolzem i que el que volen és recuperar un espai públic que està degradat o que té un ús que no els hi agrada per fer un altre tipus d'activitat. Aquesta és com la primera línia, com posem recursos perquè passin coses que ens agraden i que passin coses visibles que volem i que promovem des de les entitats i el veïnat. La segona són accions de sensibilització, de corresponsabilitat amb problemàtiques determinades d'un ús intensiu. Ja pot ser d'això de gossos, per exemple, que és un tema que acostuma a sortir. Aquí tenim també temes de col·lectius romanesos, per exemple. Tenim temes de pistes esportives, que és com un exemple molt clar. Tothom vol tenir una pista i un espai on poder jugar a bàsquet. El problema és quan només n'hi ha un grup que utilitza la pista de bàsquet. Llavors és com nosaltres podem també sensibilitzar, corresponsabilitzar-nos i treballar perquè aquest ús intensiu sigui més obert a tota la ciutadania. La tercera és la més complicada, bueno, col·lectius romanesos poden tornar a sortir aquí, persones sense llar, és la part d'inclusió social, que realment aquesta sí que és una política més de ciutat i és les més difícils de treballar perquè no sempre a l'altre costat et trobes amb algú que vol treballar amb tu, el cas de sense llar, que és un que segurament coneixeu més, és de difícil solució, és treballar dia a dia, són polítiques d'inclusió social i aquí és com treballem coordinadament perquè doncs, aquests col·lectius que estan en situació de vulnerabilitat a l'espai públic tinguin sortides i no suposi un problema de convivència, també des del punt de vista del veïnat i no només de la persona a la que podem i volem col·laborar. El quart són les eines que tenim des de l'urbanisme. Podem fer algunes obres, no? Aquí al Pla de Barris ja en contempla algunes, quan n'hi ha espais públics degradats, quan n'hi ha jardins que no estan cuidats, quan n'hi ha un parc infantil que no té ús, és fer una inversió determinada per, doncs, a través de les eines que tenim de l'urbanisme, fer més inclusiva, doncs, o més inclusius aquests espais. I aquí entren també eines d'urbanisme tàctic, doncs, lleugeres millores, revitalització de l'espai públic a través d'elements o de mobiliari, que pot ser estàtic però que també es pot moure, no? I aquí n'hi ha proves en diferents ciutats, i a la mateixa ciutat de Barcelona, per millorar aquests espais en desús, degradats, interiors d'edificis però que tenen un ús públic, i aquí és una mica la part d'inversió. Doncs m'agradaria que n'hi hagués una millora en aquest espai i m'agradaria que n'hi hagués una obra. I la cinquena, que és molt més interna, és que hem trobat que ens faltava una eina per donar seguiment al que està passant a l'espai públic. Nosaltres tenim taules de coordinació a la interna
que mirem doncs, les alertes que ens arriben, les queixes, no? Les trucades a la Guàrdia Urbana, les cartes a la regidora, les audiències públiques, els consells de barri. Anem a intentar fer a la interna una eina de diagnosi que ens ajudi a fer el seguiment del que fem. Per exemple, doncs, tenim un conflicte a la Pepita Casanelles, no? A l'entrada de la Pepita Casanelles. Quantes queixes hem rebut des de les diferents línies on poden entrar queixes o suggeriments a la regidoria del districte? Tenir-ho tot, ara farem aquesta intervenció i donem seguiment amb els consells de barri del que està passant en aquest espai. Està funcionant? La proposta no funciona, avaluem, això no funciona, regidora, això no ens agrada perquè no està funcionant bé, doncs us podrem explicar una mica més amb cara i ulls i amb dades exactes què és el que nosaltres rebem dels espais que proposem i fer protocols d'actuació que s'ajustin a les necessitats del districte i avaluar les intervencions que estem fent. Com deia, aquesta és una mesura en construcció. És una mesura doncs, que totes les propostes són benvingudes, que estem treballant des de fa mesos amb l'equip tècnic, que ens agrada que recollim, que a les comissions de seguiment encara crec que queda una on podem fer un intensiu d'aquest tema, però que també vam fer la prova l'altre dia a la Bordeta i la veritat que van sortir un munt de temes i sobretot molta gent doncs, que no volia parlar, però si volia escriure doncs és una altra via de fer arribar una proposta concreta i determinada i per tant animar-vos a escriure les propostes, si és al final perquè no voleu estar escoltant i escrivint, doncs al final, si és durant el Consell de Barri, doncs per aquí està la Maria o les companyes del barri, les tècniques de barri, que simplement li doneu a elles i potser si ens dona temps després podem llegir algunes per veure també doncs, algunes de les propostes que feu. I això seria el primer punt. Moltes gràcies per l'atenció. Bé, el segon punt, per introduir el pla de barris, que n'hem parlat moltíssim en aquests últims mesos, es va presentar la mesura de govern en l'últim plenari, en el darrer plenari, després d'haver-ho presentat en els grups de treball el dia 2 a la biblioteca. I per tant, avui a tot aquest esquelet final i juntament amb una sèrie de reunions que ja ara ja programades per continuar treballant i ja desenvolupant el pla de barris, ja més concretament, la Carla ens ho explicarà i podem veure-ho més clar. Ai, perdona. Hola, sí, se'm sent, no? Bona tarda a tots i a totes, moltes gràcies per venir. Bueno, per nosaltres és un plaer, 4 mesos més tard del darrer Consell de Barri, que es va presentar el projecte Pla de Barris i les fases d'inici que tindria. Com sabeu, us vam dir que aproximadament durant uns 4 mesos estaríem definint el que seria el document del Pla de Barris. I avui per fi tenim ja el document elaborat en el qual heu participat molts de vosaltres i per tant molts de vosaltres ja sabreu, tindreu molta de la informació que ara us tornem a donar i a partir d'ara començarem la implementació. I per això volíem avui aprofitar el Consell de Barri per explicar-vos per als que no heu participat directament quines han estat les fases i els grups de treball que n'hi ha hagut per poder acabar elaborant el document fruit d'aquesta feina i de totes maneres no ho explicarem totes les actuacions perquè primera n'hi ha moltes que es poden anar definint durant els 2 anys i pico que durarà el Pla de Barris i després també perquè ja farem una jornada molt més específica on puguem donar a conèixer el Pla de Barris amb més detall, no només a les persones que ens trobem aquí sinó a tot el veïnat de la Marina. Si em podeu ajudar a passar... crec que gairebé no fa falta no explicar i recordar què és el Pla de Barris, el que passa que com que moltes vegades ve gent nova, doncs també ens semblava que era important, encara que fos molt breument, fer un recordatori i que, com ja sabeu, es tracta d'una política orientada a revertir les desigualtats en els barris amb major índex de vulnerabilitat de Barcelona. Entre aquests barris, com sabeu perfectament, un d'ells és la Marina,
la Marina del Prat Vermell i la Marina de Port. I, bueno, llavors, sí, com sabeu, ara, val, el Pla de Barris s'orienta doncs, directament en quatre àmbits d'actuació, els drets socials, l'educació, l'activitat ecològica, l'activitat econòmica i l'ecologia urbana. Vaig ràpid perquè, com que això ja ho hem explicat diverses vegades, sí que potser per aquells que no, que és la primera vegada que veniu, sí que és important parar un moment a conèixer, diríem, quina és la participació del Pla de Barris, en concret en el barri de la Marina, donat que una de les, diguem-ne, un dels punts forts del Pla de Barris o diferenciador d'altres projectes és el grau de participació de la ciutadania en no només l'execució sinó també en el propi disseny del Pla de Barris. Aquí veieu en aquesta diapo doncs, quin és, diríem, els espais de participació que tenim en el barri, taules comunitàries, que molts de vosaltres hi participeu i per tant ja sabeu quines són, que estan constituïts per entitats, per tècnics municipals i per veïnat a títol individual, el Consell de Barri, que és on estem avui, el grup Impulsor, que és el grup que es va crear el mes de desembre, en el grup comunitari, en el qual hi ha representativitat d'associacions de la Marina per fer un seguiment de l'execució del Pla de Barris i vetllar perquè el pla segueixi, diríem, el calendari i els objectius previstos, i després accions participades que es faran en determinades actuacions que es considerin susceptibles de demanar l'opinió o de construir l'actuació amb la ciutadania. En la definició del Pla de Barris, aquí simplement és una diapo perquè veieu des de la darrera, el darrer Consell de Barri, on posa presentació del Consell de Barri, que aquí, si no recordo malament, era el 14 de novembre, fins al dia d'avui, no? Que és 27 de març, que gairebé 4 mesos i escaig, no? Més enllà, el que s'ha fet és fer la definició de la diagnosi, quina és la diagnosi tenint en compte aquests quatre àmbits d'actuació de la Marina i a partir d'aquí treballar les propostes que han de nutrir, diríem, el nostre projecte de Pla de Barris aquí a la Marina. També el mes de desembre es va constituir el grup Impulsor, es van decidir, diríem, quins serien els grups de treball que anirien fent les propostes de cada un dels quatre àmbits d'actuació, que ara us explicarem. Es va fer una jornada de retorn amb totes aquelles persones que havien participat en aquests grups de treball. La mesura de govern que estava explicant ara l'Esther, que es va presentar el dia 2 de març, i a dia d'avui que presentem el pla. Ens aturem un segon també a la participació. Aquí veureu que els grups aquests de treball que us explicava, que les reunions es van celebrar el mes de gener, el que es va fer va ser no crear nous grups, perquè aquí, com sabeu, ja hi ha molts grups de treball i el que volíem era, diríem, aprofitar els existents. El que sí que vam fer va ser obrir la possibilitat que altres veïns i veïnes participessin en aquests grups. Un d'ells, els grups els vam com crear a l'entorn del que serien els projectes motor, que després us ho expliquem. Tot allò que té a veure amb drets socials, educació i salut es va treballar en el marc de la taula d'infància, adolescència i famílies de la Marina. Es va fer una reunió, es va aprofitar la reunió de coordinació el 17 de gener. Tot allò que té a veure amb activitat econòmica, amb el grup de desenvolupament econòmic de la Marina, es va treballar específicament les propostes a l'entorn d'aquest àmbit d'actuació el dia 23 de gener. I tot allò que té a veure amb remodelació de l'àmbit del medi urbà i de convivència es va fer a l'entorn de lo que li hem dit, aquest grup Ecologia Urbana i Convivència, que és la comissió de seguiment del Consell de Barri, una mica més ampliada. Aquesta reunió la vam tenir el 25 de gener. Sé que molts de vosaltres hi éreu en unes o altres i per tant segurament això us sona molt, però tingueu paciència perquè potser hi ha altres veïns que és la primera vegada que venen i que no estaven assabentats. Finalment, el resultat, diríem, d'aquest treball va donar lloc a 59 propostes, de les quals 52 s'han inclòs específicament en alguna actuació. És a dir, que la proposta que va sortir té atribuïda directament una actuació en el Pla de Barris.
fet que bueno, ens indica un alt índex, diríem, de construcció participada del document, no? Perquè estem parlant de 59, 52 han estat incloses directament. No? 4, no s'expressen tal qual surten les propostes, però sí que s'estudiaran al llarg del desenvolupament dels anys d'execució, perquè insisteixo que el pla de barris ara tenim el full de ruta, però anirem desenvolupant i segurament potser el 2018 sortirà un projecte molt interessant que pot recollir perquè s'orienta directament a algun dels objectius i per tant és un projecte viu i dinàmic. No? I d'aquestes 59, només 3 han estat desestimades perquè són, diríem, actuacions que nosaltres com a Pla de Barris no podíem entomar i perquè competencialment, i per tant diríem de 59 només 3 no les hem pogut incloure. Abans de passar a les propostes, recordar-vos els 3 projectes motor, que aquí direu, bueno, els que sí que ho heu seguit, hem canviat els títols dels projectes motor, ara bé, segueixen sent els mateixos que vam explicar el dia 17 de febrer a la biblioteca. El primer, que és tot aquell que fa referència específicament a la infància, a l'adolescència i a la joventut, li hem posat pol educatiu a la Marina, l'educació com a eina transformadora, i com ja havíem dit, no, es tracta de diferents actuacions. Els projectes motor són 3, però són aquells que incideixen en tots els àmbits d'actuació i per això són els projectes motor, dintre dels quals hi ha diferents actuacions, però les aglutinem dintre de 3 projectes motor. Aquest primer és la millora de les eines, els recursos i els espais que poden reforçar l'atenció al col·lectiu d'infants, adolescents i joves, com us deia, i en concret s'ha prioritzat donar impuls a un nou projecte a l'escola Enric Granados i reforçar l'ampliació en l'educació en el lleure, és a dir, l'educació tant dintre com fora de l'escola. I l'educació en el lleure també, i el reforç de l'educació a totes les altres escoles, però en concret a l'Enric Granados. El segon projecte motor, que aquest ja es va dir des de l'inici, és un espai de capacitació professional amb l'objectiu clar de millorar l'ocupabilitat a la Marina. Com tots sabem, diríem, és un dels problemes que més ens preocupa a totes les persones que viuen o treballem al barri, no? En concret, es tracta de generar vincles entre els recursos ocupacionals i formatius al territori per crear circuits integrals per a les persones que estan en situació d'atur. Aquest projecte, concretament, s'aterrissarà a l'entorn de 4 vectors. Un d'ells és l'ocupabilitat, l'altre són mesures contra la feminització de la pobresa, un tercer és l'impuls de l'economia social i solidària a la Marina i el quart és la dinamització del polígon industrial que tenim al territori. El tercer projecte motor és la connectivitat entre barris, la convivència i orgull de viure a la Marina. Aquí serien totes aquelles actuacions que fan referència a fomentar la connectivitat entre barris, com per exemple aquí ho hem posat perquè ho puguem reconèixer de seguida, els ascensors que ens permet, els 2 ascensors que ja s'està treballant amb un equip d'arquitectes i que ja hem pogut anar a l'Associació de Veïns del Polvorí per presentar-los el projecte que permetrà millorar l'accessibilitat dels veïns i veïnes que viuen al Polvorí, la remodelació d'espais públics com és la colònia Sant Tiberi, que hi hem treballat des de les marxes exploratòries i també vam anar l'altre dia a parlar amb els veïns i veïnes de la colònia Sant Tiberi, als jardins de la Mediterrània, instal·lacions esportives a l'aire lliure i tot això articulat a l'entorn també d'una estratègia de recuperació de memòria històrica i de redescoberta del barri. Molt breument, intentaré anar el més ràpid possible i si després teniu preguntes ja us dic que la idea és us explicarem ara les propostes, les actuacions, seria molt avorrit que jo ara estigués aquí una hora detallant les actuacions i per tant a títol informatiu us les expliquem i després com que us explicarem quins són els grups de treball en els quals esteu invitats a participar, doncs ja anirem coneixent a poc, no?, quines són les actuacions concretes, que no seran les úniques, a més, no? Les propostes són, més aviat perquè ens entenguem, com a estratègies d'actuació dintre de les quals hi poden haver-hi diverses actuacions, o sigui, com per entendre'ns, diverses activitats diferents.
En el primer àmbit d'actuació, que és els drets socials, les tres propostes... Tres? No, n'hi ha més. Les propostes que tenim aquí és, per un costat, promoure la salut entre adolescents i joves, amb especial atenció a la perspectiva de gènere. Aquí hi ha actuacions que tenen que veure amb el programa Barcelona Salut als Barris, que, com sabeu, també començarà pròximament a la Marina, programes d'educació sexual i afectiva, programes de salut mental, etc. El segon és reforç específic als i a les joves de la Marina, amb especial atenció a un oci saludable. Aquí hi ha la... Tenim la proposta, o sigui, l'actuació de dotar a la Marina d'un local específic pels joves, un dels locals del carrer Química, i suport també a millorar l'oci, a tenir oci saludable per al col·lectiu d'adolescents i joves. La tercera proposta és enfortir i ampliar l'atenció i la intervenció de serveis socials a la Marina. Una de les propostes, com molts de vosaltres sabeu, és construir un nou centre de serveis socials, perquè aquest que està aquí al costat, en aquest mateix espai, doncs, s'ha quedat petit per la quantitat d'atenció que té que donar, i a més no només s'ha quedat petit en personal, sinó també l'edifici. Pensem que pot haver-hi un edifici que em sembla, a més, que la idea és que sigui bastant més innovador i que es faran als jardins de Can Ferrero. La quarta de les propostes és activar projectes que fomentin la convivència i la cohesió social, amb especial atenció a l'esport com a eina cohesionadora. Aquí abans ho comentava la regidora, que algunes de les actuacions estan previstes en el pla de barris, com per exemple la dotació d'instal·lacions esportives a l'aire lliure dinamitzades, la remodelació de la pista de bàsquet, fent una pista de bàsquet i de vòlei als jardins de Can Ferrero, la demanda que hi ha hagut de dotar-nos d'un skatepark i d'un espai per patinar amb col·laboració amb el grup de la Marina Patina, que són actuacions que tenen que veure amb la dotació del foment de l'esport com a eina cohesionadora. Després, reforç de la identitat de barri i orgull de viure a la Marina. Aquests són els programes que us comentava anteriorment, de recuperació de memòria històrica a nivell intergeneracional, de redescoberta del barri, que hi ha diverses actuacions que estaran entorn d'aquest eix. El sisè és enfortir i promoure el teixit associatiu a través de la implicació d'aquest en els projectes comunitaris i promoure la participació ciutadana. Com esteu veient, diríem que promoure la participació ciutadana és un objectiu transversal en tot el pla de barris, però sí que volíem d'alguna manera dotar-nos d'alguna actuació específica en aquest sentit, i per això un dels locals del carrer Química, com a demanda de molts de vosaltres, doncs, està previst que estigui orientat a les entitats del barri i donar suport al teixit existent amb diferents actuacions. També el tema de l'habitatge es considera dintre de drets socials, i aquí també està previst dissenyar un programa de rehabilitació específic en finques d'alta complexitat que permeti abordar processos de rehabilitació, ja sigui a través de facilitar l'acompanyament a la tramitació dels propietaris en les ajudes ordinàries o en diferents actuacions. Aquest és, com heu vist, diríem, l'àmbit d'actuació que té més actuacions, perquè em semblava que era doncs el que calia més enfortir en el barri. I quan dic que em semblava, vull dir que em semblava a totes les persones que hem participat, òbviament al districte i les associacions. No? En l'àmbit d'educació hi ha tres propostes, una d'elles... me l'he deixat d'incloure i per tant us la dic en veu alta, però són tres. La primera és el donar suport al Consorci d'Educació i a l'Institut Municipal per generar un nou pla educatiu a l'escola primària Enric Granados de manera coordinada amb el districte i amb la participació de la comunitat educativa. La segona és generar accions i programes complementaris que millorin les tasques socioeducatives que ja realitza actualment a l'escola i a les entitats de lleure, així com la relació dels infants i adolescents amb les seves famílies i l'impuls d'activitats escèniques i musicals.
Entre altres coses, aquí hi ha la idea de generar un eix educatiu sobre cultura i arts escèniques dintre i fora de l'escola. I la tercera, que és la que us dic que no s'ha arribat a escriure, té diverses actuacions, però l'estratègia és promoure, ampliar i reforçar la xarxa d'educació en el lleure. Aquí està també una de les demandes de remodelar el teatre Barkeno, de l'escola Barkeno, seguir donant suport al programa d'habilitats parentals i altres actuacions. La tercera àmbit d'actuació són l'activitat econòmica i en aquest sentit, com us deia quan us parlava del projecte motor, hi ha una primera actuació centrada en fomentar la formació i l'ocupabilitat a la Marina. Les actuacions que estaran dintre d'aquesta proposta ja veureu després que les hem d'anar treballant i per tant aquí només ho estic dient com a titular. Sé que m'estic repetint, però vull insistir en el fet de que això són, diguem-ne, només els titulars. Després, mesures contra la feminització de la pobresa, l'impuls de l'economia social i solidària i la dinamització del polígon industrial. I finalment, les propostes d'ecologia urbana, és a dir, de medi ambient i de convivència, és en primer lloc la millora de l'accessibilitat i la mobilitat al barri i aquí trobem actuacions com la de la construcció dels dos ascensors d'accés que millorin l'accés al barri del Polvorí, després reformar l'espai públic existent, promovent espais de trobada i que millorin també la convivència i redueixin la possible conflictivitat. Aquí trobaríem l'arranjament dels carrers de Gabriel Miró i Torres de Marina, a la colònia Sant Tiberi, l'arranjament dels Jardins de la Mediterrània i hem posat també una línia d'actuació de continuïtat de les marxes exploratòries perquè, com molts vosaltres sabeu, es van fer en concret a la colònia Sant Tiberi, però pensem que es poden anar replicant o es poden fer en altres indrets del barri i per tant si volíem guardar diríem una partida econòmica que ens permetés diguem-ne portar a terme un espai públic amb perspectiva de gènere. Aquí us fem un resum molt esquemàtic però molt de foto, no? Perquè veieu que de drets socials gairebé estaríem parlant de 6 milions amb 7 propostes, d'educació 300 amb 3 propostes, d'activació econòmica gairebé 2 amb 4 propostes, ecologia urbana una mica menys de 4, 3.850 amb 2 propostes, amb un total de 15.304.900, d'inversió directa 12.504.900 i de despesa corrent 2.800. Val. El calendari a partir d'ara. Avui estem a la presentació del Consell de Barri el 27 de març, que diguem-ne és el tret de sortida i per tant de la difusió de finalment com ha quedat aquest projecte que hem construït entre tots i totes. I a partir d'aquí, aquí només hem posat el primer any, és a dir, fins a finals del 2017, no ho hem posat en ordre, sinó la implementació es farà a través de diferents espais i això, el que està aquí posat, que grup impulsor, espais de treball, accions participades, grup comunitari, consells de barri, són espais que anirem tenint i anirem repetint al llarg d'aquests mesos i per tant no és que primer hi haurà el grup impulsor i després els espais de treball, simplement ho hem posat perquè veieu quins són, diríem, els espais de treball que ens permetran anar construint plegats el projecte. I finalment, recordar quins són aquests espais de treball que ara us comentava. El d'activitat econòmica és el grup de desenvolupament econòmic de la Marina. El de drets socials, educació i salut tenim, per suposat, la taula d'infància, adolescència i família i la taula de salut comunitària. En medi urbà i convivència tenim el grup d'ecologia urbana i convivència, que és aquest que us explicava abans, de la comissió de seguiment del Consell de Barri Ampliada, perquè com us deia no volíem crear un nou grup sinó aprofitar els que ja estaven creats en el barri, i alguns espais ad hoc que es crearan per temes concrets.
Tenim algunes dates ja previstes perquè, com ja sabeu, es tracta d'executar, tenim, diguem-ne, una exigència, no? Tots i totes, de portar a terme tot aquest pla amb tota aquesta quantitat de diners, d'actuacions i de propostes amb un temps limitat, de manera que a partir d'allà, diríem, sense generar pressió, però a partir de la setmana vinent, no, ens posarem a treballar ja amb aquests espais de treball. Aquí us donem algunes de les primeres dates que tenim ja previstes, el grup impulsor, que algunes de les persones que hi formen part, doncs, ja han rebut la convocatòria, que hem quedat el pròxim dia 5 d'abril, la taula de salut comunitària, que el dia 6, el dia següent, ens presentarà quins són els programes que finalment el programa de Barcelona Sud als barris ha prioritzat després de la jornada de priorització que vam tenir fa, em sembla, un parell de setmanes a la bàscula. Després el grup d'habilitats parentals de la TIAF, que també és un espai de treball que ens trobarem el 19 d'abril, el grup d'afectivitat i sexualitat saludable, també de la TIAF, també a finals d'abril, el grup d'adolescents i joves, que encara no hi ha una data concreta, però procurarem que sigui entre abril i, si no, maig, el grup d'ecologia urbana i convivència el 2 de maig i el grup de desenvolupament econòmic a la Marina, que tindrà la seva primera taula de treball el dia 4 de maig. Aquesta és una mica, ja sé que he estat parlant molta estona i que és molta informació i molt ràpid, però és diríem, una mica el resum sintètic del que hem pogut fer, del que ha donat de si i de com ha quedat, no?, el document del Pla de Barris, que, bueno, personalment trobo que està molt bé i estem bastant satisfets. I espero que participeu activament, ara sí, en l'execució, una vegada després d'haver-lo dissenyat. Molt bé, passarà en el tercer punt, el poliesportiu del carrer Energia. Abans de res, em diuen que si voleu anar entregant els que tingueu o els que hagueu respost la butlleta que us han donat, doncs que les tècniques el poden anar recollint, si el teniu escrit. Amb el tema del poliesportiu Energia, el que us volem comentar és el tema del nom. Va haver-hi una proposta de la taula d'esports perquè el nom del poliesportiu del carrer Energia es passés a dir poliesportiu La Marina, i aleshores, com que era una proposta molt directa, no, el que vam decidir és fer una consulta sobre aquests dos noms, no obrir una tercera via de que cadascú pogués dir un nom, sinó consultar. Hi ha una proposta en concret, doncs li diem a la gent que ens respongui quina li agrada més. Es va decidir fer-ho a través de les xarxes socials i presencialment. A les xarxes socials es va dir a la Marina Viva que ho dissenyés, perquè havia fet en l'anterior mandat, a final de l'anterior mandat, un procés similar, i després en alguns centres cívics, com és la Cadena, com és la Casa del Reis, la Sala Pepita Casanelles, algunes seus d'algunes associacions de veïns que també van participar en poder tenir fulls per recollir aquestes votacions. Es va dir que és una consulta sobre dos noms en concret. Finalment, a la Marina Viva van haver-hi 8.300 persones que van visualitzar aquesta pregunta i van participar 712. En d'aquestes 712, després d'anar a haver-hi a la Casa del Rellotge, a la Cadena, a l'Associació de Veïns d'Eduard Aunós, a l'Associació de Veïns de la Vinya, a la Biblioteca Francesc Candel i aquí al Centre Pepita Casanelles, unes altres 75 que van votar presencialment. A través de les xarxes socials, 318 vots van anar a favor que es digués poliesportiu Energia i 355 a favor que es digués poliesportiu La Marina. En els centres, o sigui, de manera presencial, 25 vots van ser per Energia i 50 per La Marina. El total és poliesportiu La Marina 405 vots i poliesportiu Energia 343 vots. Per tant, el poliesportiu que inaugurarem d'aquí a poc, doncs serà poliesportiu La Marina. S'estan fent ara els tràmits per acabar de veure la gestió i també acaben ja d'acordar un dia, consensuar un dia d'inauguració, que seran els propers dos mesos aproximadament, perquè pugui, i estan treballant amb allò des de la taula d'esports i crec que algun altre
amb la Direcció Tècnica de Territori i, per tant, doncs, ja tindreu més informació, però ja podrem gaudir d'un poliesportiu que també té moltes peticions per poder d'ús i anirem informant. De moment el que us volíem dir era això del nom. Bé, bona tarda. Ara, i per tal de poder donar resposta a totes les preguntes, i com ha dit la Neus en la presentació del Consell, ara farem dos torns de... Bueno, en aquest Consell farem dos torns de paraules, un serà ara i un altre al final, que és el que contempla el punt 6è, que és precs i preguntes. El que sí que us demano, sisplau, és que les preguntes que formuleu estiguin relacionades amb els punts que hem tractat. O sigui, no avanceu del que hi ha per fer encara. I sobretot el que us demano també és que a l'hora de formular la pregunta, o sigui, sigueu precisos i no siguin preguntes repetides. D'acord? Llavors ara us prenem nota i quan us aixequeu, doncs dieu el vostre nom, un nom, i si representeu alguna entitat o sou veïns o sou veí o veïna del barri de la Marina, vale? Doncs si comencem al torn de paraules, us anirem apuntant el nom i us donarem la veu. Vicenç? Qui més? Podeu aixecar la mà, qui vulgui intervenir? Andreu. Vale, ara fem aquestes tres, vale? Perquè així la consellera podrà respondre millor a les preguntes. Farem aquestes tres i seguim. Molt bona nit. Vicenç Larrotxa, president de l'Associació de Veïns, la cadena d'Estrelles Altes. Primerament, una qüestió de procediment. No s'ha aprovat l'acte del Consell anterior. Sí. Sí, sí. Perdó. Anem a veure, dos temes. Ja heu dit que dels dos locals del carrer Química, un d'ells serà destinat per la gent jove, cap problema, es necessita, s'ho mereixen, però a l'altre local de sempre s'està reivindicant per un espai per gent gran amb ús veïnal polivalent i per les entitats del barri. I quan parlo d'entitats del barri ho parlo en singular. I jo, quan aquí s'ha parlat d'entitats del barri, voldria saber si és en singular o en plural. O sigui, entitats del barri o entitats dels barris. Perquè aquest local, voler-lo substituir com a hotel d'entitats, pues, com que no, el nostre barri no té, una vegada esgotat aquests dos locals, no tindrà possibilitat per espai d'un local per ús del barri. Per tant, considerem que si de moment s'ha de fer servir puntualment i durant un espai curt de temps en busca d'un veritable hotel d'entitats, bueno, parlem-ne, però si ha de ser el parche per un hotel d'entitats, com que no, i gràcies. Elena? Ah, perdona. Ah, i felicito el Polvorí per lograr que, bueno, la seva reivindicació d'uns ascensors es porti a efecte, però vist el projecte, o almenys el d'això, veiem que crea una greu afectació en un dels blocs del nostre barri, concretament a l'últim bloc del carrer Mare del Port, que està situat en realitat a la plaça d'Urruti, en què la torre de l'ascensor queda a molt poca distància de l'edifici. Aquests edificis ja tenen un problema d'humitats que estan en contenciós encara des de que es va fer la plaça. Llavors, home, hi ha espai suficient en tot l'entorn per no tindre que posar aquesta torre enganxada completament a aquests edificis. Per tant,
Això serà qüestió de redefinir el projecte. No crec que això creï cap distorsió al projecte, però no solucionem el problema d'un barri i posem un problema amb uns altres veïns. Gràcies. Hola, bona tarda. Parlo en nom de les Formiguetes, de la coordinadora i amb nom propi. Sento ser la senyora que porta sempre la llista més llarga. Ja li he donat una llista a la vostra secretària perquè no se n'oblidi el quart punt de què parlem. Parlo primer del carrer Alumini. Continuem amb les voreres intransitables. Tinc dates d'audiències i de consells de barri. Parlo de les plaques, sí, ja em vols tallar, ja ho veig. No vull tallar-te, Elena. No. És que el que sí que hem de fer és parlar, tractar els punts que hem parlat fins ara. Sí, però és que aquests punts ja s'han parlat, i s'han parlat en 4 o 5 audiències i continuem estant igual. Aquest punts, és el problema. Ja, però aquests punts, Elena, si no t'importa, ho deixem per precs i preguntes al punt 6è. Ara parlarem dels 3 punts primers. Vale, no et preocupis. Gràcies, m'espero. Gràcies. Andreu. Hola, bona tarda. Soc Andreu Ferrera, soc president de la Taula d'Esports de la Marina. Bueno, volia preguntar, pensava que em donaríeu més informació sobre el pavelló de la Marina. Primer, si ja està el gestor nomenat, qui serà qui es gestionarà això, quant temps ho gestionarà, quan estarà operatiu, sobretot, perquè clar, està quasi acabat des del desembre, però no marxa. O sigui, quan estarà operatiu? Quan podrem anar a fer les activitats allí? I, vaja, això és per cantó. I això és per part del pavelló. Després heu dit de que aneu a gestionar o a mobilitzar una mica la Guàrdia Urbana de cara als espais públics, però també hi ha espais privats que ens sentem molestos molt per culpa del vandalisme, que entren dintre i hi ha instàncies que fa un any que s'han fet i encara no tenen resposta. I això també és cosa saludable per tots. No, fem aquests tres i després aquí més. A veure, en quant als locals del carrer Química, hem explicat en diferents reunions la nostra intenció. Dins del pla de barris també recull, per molt que la Carla només hagi comentat el local per joves, també hi ha un apartat on parla del local per entitats. Per nosaltres el barri és la Marina, i quan parlem del barri de la Marina. L'altre són barriades o nuclis barrials. Per tant, nosaltres quan després desenvolupem el pla de barris i tingueu les reunions que tinguem, s'acabarà de decidir i entre en els seus apartats doncs els diferents dos locals que hi ha, però per nosaltres el barri és el barri de la Marina. En quant a l'ascensor, no el contestarem aquí perquè hi ha una comissió de seguiment que ja vam dir que després de presentar-ho en els veïns de la zona, els concrets en els que els afecta directament, es presentaria a la comissió de seguiment. Quan ho presentem a la comissió de seguiment, que vindran els tècnics i els que han pogut dissenyar el projecte, aquestes preocupacions que teniu seran contestades doncs, amb molta més profunditat i molt millor del que podríem contestar aquí. Només un apunt sobre el tema de Guàrdia Urbana. O sigui, el tema de relacions de proximitat sí que està centrat, com he intentat explicar i si no reitero, en espai públic i en espai privat d'ús públic. La mesura de convivència. La part d'increment de número d'hores és de tenir més a prop el veïnat també quan truques perquè tens un conflicte a l'espai privat. Vull dir que aquesta part no estava... he intentat fer i dividir com no la part de més dedicada a tal... perquè és cert que a vegades la Guàrdia Urbana no dona la resposta en el temps que desitgem i moltes vegades està passant ara mateix, tenim la necessitat de que vingui i triga molt en arribar perquè dins de la priorització que ha de fer
amb les unitats que tenim per tot el districte, per, bueno, per tot, ja sabem que n'hi havia una mancança. Llavors, dic que aquí és més un increment d'hores per treballar la proximitat, però que òbviament entenc perfectament el que vostè deia i que al final això també ens està creant molèsties i això també són temes importants i per tant la presència de Guàrdia Urbana no és tant només, de fet Guàrdia Urbana moltes vegades poca cosa pot fer amb el tema de relacions de convivència de l'altra part de la mesura que jo intentava explicar. Quan els nois estan jugant tot el dia a la pista de bàsquet, que és un exemple que posava, poc pot fer la Guàrdia Urbana aquí, no? S'ha de treballar des d'altres vessants i és una mica el com ho fem, però que claríssim el que vostè deia i tota la raó que n'hi ha moltíssims temes també en espai privat on la Guàrdia Urbana el que ha d'estar doncs, més propera a la ciutadania i per tant l'increment d'hores era també doncs, pels casos que vostè recollia. Més preguntes? Espera, una part del que ha contestat l'Andreu. No sé si la Maria voldrà potser parlar amb la resposta i la pregunta que has fet respecte a la gestió de la del poliesportiu, etc. Millor que t'ho contesti. Actualment estem en procés de resolució del concurs per la gestió del pavelló La Marina i bueno, aquest mes d'abril esperem que sigui més a mitjans que no a finals, però ja tindrem el gestor i per tant ja podrem iniciar l'activitat i establirem llavors una data conjuntament amb Taula d'Esports i amb altres entitats que vulguin col·laborar per fer aquestes jornades de presentació, inauguració i d'obertura del pavelló a totes les veïns i veïnes del barri. Sembla que era això el que havíeu preguntat, no? En quan tinguem el gestor ja obrim i comencem activitat amb el que tinguem i a presentar i comunicar i captar més usuaris, equips i activitats. Això segur, els que sou d'aquí del barri ja sabeu i ja teniu present, no? Que aviat el posem en funcionament, per tant ja teniu via oberta, però també hi haurà més hores i més dies en què podrem encabir més activitats i més clubs i associacions. En principi aquest mes d'abril ja ho hem de tenir ja el gestor i hem iniciat l'activitat. Bé, ara hem decidit, farem el quart punt i llavors tornarem a obrir un torn de paraules perquè potser és un punt molt interessant en què segur que teniu consultes a fer. Sí, dono més a temes de línies que han anat sortint en altres consells de barri i altres informacions perquè crec que voleu parlar de diferents coses, no? I així ja obrim a un torn on us pugueu expressar i comentar les preocupacions que teniu més en general. Van sortir a l'últim consell de barri, la veritat no és del dia que més diversitat de preguntes, doncs també era un consell de barri, no? Molt, molt especial. Però sí que sortien algunes demandes, per exemple, el tema d'enviar la informació del PAT per poder treballar-ho i preparar-ho pel proper Consell. Finalment, com aquí havien entrat les actuacions del PAT via Pla de Barris, el que s'ha fet és enviar el Pla de Barris, que jo crec que és el que recull realment les actuacions amb el pressupost i el molt, molt més detallat del que puguin ser les actuacions generals del districte, justament perquè aquí és l'únic barri que tenim del districte de Sants Montjuïc on realment hi ha doncs, un pla específic determinat i diferenciat, amb un pressupost determinat i diferenciat, i per tant doncs, sí que s'ha enviat i qui no ho tingui i tingui interès, òbviament li podem enviar tota la informació. Cert, la Helena portava un llistat de reivindicacions, destacava les dates en què s'havien demanat anteriorment, consells de barri, audiències públiques, expedients, avisos a la Guàrdia Urbana, fent tota una explicació i concloent en que tot seguia igual. Demà tenim audiència pública també, si no estic malament. Aprofito per convidar-vos al districte de Sants a les 6:45. No? En sèrio? 7:15, diuen. Sí. Poc conciliable aquest horari. Bueno, en tot cas, no? Es va recollir el llistat. En aquell moment ja es va dir que algunes de les propostes havien estat recollides al PAT, era el cas del carrer Alumini, que és una actuació doncs,
que es faria i que estava ja comptabilitzada i pressupostada en les actuacions d'aquests dos anys i poc que ens queden. També sobre el tema de les plaques franquistes, aquest és un tema on a nivell del Comissionat de Memòria Històrica també ens estan marcant molt el com actuar, perquè és un primer perquè tenen l'expertesa i perquè estan coordinant les diferents actuacions als diferents districtes de la ciutat, que ens trobem, doncs alguns ho tenen més treballat i ja tenen el diagnòstic fet. Nosaltres anàvem una mica amb aquesta necessitat encara de tenir totes les dades amb adreces històriques. En tot cas, allà s'està preparant una mesura a govern que haurem de desenvolupar i, per tant, vaja, tot el compromís de fer-ho des de govern central i des d'aquí. S'ha fet el recompte a la Marina. El recompte a la Marina sortia en 38 plaques franquistes. Sabeu que això no és tan fàcil com anar i treure-les. Aquí necessitem uns procediments que a la interna ja hem començat a treballar amb cartes específiques, signatura de la regidora, apel·lacions al propietari, doncs, fent aquesta demanda, espera del temps de resposta i, per tant, doncs, aquí també entrem en propietat privada i no és, perquè entengueu, no és tan senzill com canviem un equip de tècnics que agafen les plaques, sinó que és tot un procediment, s'apel·la a la propietat, es dona un temps de resposta i llavors es podrà intervenir d'una manera jurídicament segura i, per tant, aquest és el procediment que ens expliquin, que ens expliquen que s'ha de tenir, doncs, això, la comunitat de veïns, la comunitat de propietaris, perdó, i això és el que justament s'està treballant des d'aquesta mesura de govern. Sortir al Solar Mare de Déu del Port, les condicions de precarietat pel deteriorament, no?, i que podien comportar problemes de salut. Aquí el que hem fet és obrir un expedient i requerir primerament al propietari que s'encarregui de la neteja i la conservació, bàsicament perquè aquest és el pas previ que ens demanen a fer l'actuació judicial, que és el segon pas. Però en tot cas hem iniciat, com deia, l'apertura d'aquest expedient per fer la reclamació. Segueixo amb la Helena. Sobre no, el 232, no. Sí, sí. Sobre la màquina expenedora de targetes de bus sense accés a la T4, ens deien que no n'hi ha cap màquina a la ciutat. Sí, perquè... Voleu intervenir? No, vale. Bueno, sí, que ens explicaven que vam demanar les explicacions, es deien que era un problema de les màquines que estava passant a tota la ciutat. Nosaltres hem elevat perquè realment també l'explicació que ens donen és una mica d'aquelles que de vegades tenim sobre la tinta de la màquina i els colors de la tinta de la màquina. Llavors nosaltres hem elevat també, doncs, bé, passa a tota la ciutat, però aquí n'hi ha una queixa específica i estem intentant que ens donin una resposta més positiva a aquest tema de la tinta i d'aquests colors i que la màquina no ho accepta, no? Que era una mica el que ens deien des de l'àrea. Hem demanat que es revisin els contenidors que estan mal col·locats i que creaven problemes d'accessibilitat que també comentaves. Vas comentar el tema dels bassals al barri en època de pluja. És cert que s'havien reparat alguns a l'última temporada de pluja, que no sé si va ser el novembre, el desembre, que es van fer, doncs, alguns treballs, passeig de zona franca. Seguim amb les revisions. Es destinarà una part del pressupost de manteniment a estudiar aquests bassals i a intentar anar, doncs, fent aquestes millores. La Helena parlava de Sisquer, de jardins de Metàlcol, el passeig de Zona Franca, ja feia unes quantes. També sobre l'OAC, el tancament de l'OAC a l'estiu afecta tota la ciutat. És un tema que ara l'àrea central que ho porta, que més és drets de la ciutadania, també ho estan pensant per el proper contracte, perquè ara mateix ens trobàvem amb les limitacions que recull el contracte i, per tant, era un tema que des del districte no podem decidir, sinó que és un contracte que existeix i tanca el que ens deien és a tota la ciutat i, per tant, és un tema que hauríem de revisar també globalment. Bueno, temes més generals, no?, de deteriorament o dels parcs i de més. El que sí hem demanat a Can Sabater és que s'adecuïn els horaris de tancament a les activitats. Per tant, ja s'ha fet aquesta demanda. No sé si alguna tècnica o l'Ester té coneixement de l'última hora i si ens han dit algun tema. Nosaltres hem fet aquesta demanda per 6 jardins. Sabem que moltes vegades existeixen desajustos en parcs i jardins a l'apertura i al tancament. És una cosa que una va aprenent, que es pensen que les coses funcionen perfectament i ja et vas adonant, sobretot quan n'hi ha nous espais, de que n'hi ha
molts problemes amb l'apertura i amb el tancament. Això vol dir que també ens demanen als territoris que estiguem a sobre per fer les queixes determinades i, per tant, agrair que ens comuniqueu, perquè al final és la manera que tenim de revisar un servei que, és, que està centralitzat i que no ens dona doncs, el marge de portar-ho des d'aquí. Dir també que hem iniciat una campanya de millora de la neteja, que tenim 8 agents, si no estic malament, que els veureu pel carrer, que van amb unes samarretes, amb xalecos de color verd, que el que estan fent és treballar tot el tema de gossos, que era un altre que l'Helena comentava amb la seva, a la seva intervenció. Es tractarà també sobre temes de reciclatge dels comerços, cridar l'atenció doncs, a veïns i veïnes que deixen mobiliari el dia que no toca, la via pública, que tiren brutícia i, per tant, aquí incrementar una mica la campanya prèvia a l'estiu, que ja sabeu doncs, que també s'incrementa el tema de la neteja de l'espai públic, per tant, doncs, també avisar, aprofito. Suport a parc a bicis, que s'estaven revisant els punts al barri on serien necessaris, perquè aquí també, tota la raó de que era un tema de mancatge, i ara no sé si m'he deixat algun tema, ho reprèn l'Ester, no? De la bòbila... El Piolar. Sí, ja. El solar de la bòbila Piolar. Si vols dir-ho tu. Bueno, estava del Toni deia lo del pas peatonal i ara reprenem això a la zona de l'accés entre Amnistia i la Biblioteca al Cap, on passen camions i ens alertava no, de que n'hi havia un perill en aquella zona. Això el que he fet és traslladar-ho a mobilitat interna perquè ens diguin quines possibilitats tenim de reduir aquest risc. Estem pendents de resposta i en les diferents taules que tenim ho podem seguir comentant. I el Roberto ens comentava sobre les cimenteres del carrer dels Forns, sobre sí, que ja està fet, que és només avisar, que ens deia que es traiessin, que bueno, ens demanava aquesta intervenció, vam prendre nota de demanda, ja està fet. Encara no estan acabades les obres que estan previstes de fer, però s'ha acordat recuperar la vorera i, per tant, aquesta és una de les actuacions que quan es reinicin les obres s'estudiarà per preservar l'espai de vianants. No, només amb el solar que està de la bòbila, de la famosa bòbila ja a Can Clos, s'ha parlat amb la família Piolats, amb els propietaris, i s'ha acordat que ells remodelaran el tancament que hi ha per evitar entrades i els terrenys, i l'Ajuntament netejarà el solar. A més a més, doncs, ell també es compromet, i de fet ja ho ha estat fent, que el vigilant que té amb una part de l'aparcament, d'aparcament d'autocars i tal, doncs que també vigilarà perquè no augmentin les persones que pernocten allà, que sabeu que fa uns 6 anys va haver un assentament i es va aconseguir desallotjar i ara es mantem uns 5 persones que pernocten i bueno, amb aquest, perquè no augmenti això també posa aquest vigilant a vigilar aquesta part del solar. Però això ell es compromet a tancar a aquell espai i l'Ajuntament a netejar-ho. I després la Maria també amb el... en quant al... El tancament dels parcs i de Can Sabater, que s'ha parlat, però no sabem si ja tenim resposta efectiva. No, de parts per dins encara no, ens consta i així ens han respost que ho estan revisant per poder facilitar aquest accés a la clientela dels locals que hi ha dins per de Can Sabater, però no ens han dit res en concret. Bé, després les dues últimes informacions i ja obrim torn de paraules. El darrer, el Consell de Barri del Juliol, crec que era aquí mateix, abans va haver-hi que es va portar el nom de la plaça que coneixem ara com el plaça Firal per plaça del Moviment Obrer. I després d'alguna de polèmica, amb la intervenció, una intervenció molt de consens, es va dir que malgrat els polemitzava amb el procés, s'acceptava el nom. Nomenclàtor, en l'últim plenari, ens va fer arribar la comunicació perquè la portéssim a plenari, que, doncs, que ells seguien amb el tràmit de donar aquest nom, com passaven el següent pas, de donar aquest nom de plaça de Moviment Obrer, i així es va comunicar en el plenari. Per tant, la plaça, no sé exactament quin és ara el tràmit final, però quedarà denominada plaça del Moviment Obrer.
I després, bueno, ja ha sortit, però hi ha les dues obres que ja de moment hem fet aquesta primera aproximació amb els veïns de la zona, perquè són obres molt puntuals, molt concretes, que una ha estat els ascensors, l'altra ha estat la colònia Sant Tiberi, però que després això s'exposarà a la comissió de seguiment i també es portarà al Consell de Barri. I allà podrem, amb els tècnics, amb els arquitectes que han fet el disseny, doncs es podrà fer totes les preguntes i totes les intervencions que calgui. I ja està. Bé, ara per finalitzar anirem al punt 6è, que és el de pregs i preguntes, i farem... Helena, estàs la primera apuntada, eh? No. I el mateix que hem dit abans, sobretot, sisplau, que no es facin preguntes que ja hagin estat formulades. Vinga, comencem. Digue'm el nom, sisplau. Roberto. Sandra. Roberto. Rosa. I Tomàs també seria. El seu nom? Manuel. El Vicenç. El Tomàs. Vale, fem ara aquest torn, vale, de Tomàs, ja estàs. I el Silvino? Ara fem aquest torn de paraules i després continuem si n'hi ha més preguntes, vale? Hola. Èrgica. A l'últim consell es parlava de la línia 1 de la plaça Espanya amb no tenen accessibilitat les persones amb minusvalia. Cossos perillosos. Vine aquí. La proliferació de gossos perillosos, no et preocupis, gràcies. I a vegades sense morrió i sense amo. També us hem de, en diversos consells, us havíem preguntat, o seguim igual, amb el transformador del carrer Ferrocarrils Catalans, els fanals de Teresa Claramunt, plaça Urrutia, que es van reparar però encara quedaven dos. L'ampliació també us van demanar de la marquesina d'autobusos del carrer Motors. La brutícia de coloms de la plaça de la Marina de Sants i que amb la... havia a la plaça Teresa, damunt del forn del pa Vivari, havia un pal clavat a terra que encara continuen. Per últim, he de dir que d'una manera us agraeixo que d'una vegada ens posem a netejar Mare de Déu del Port. Però també sento dir que si ha passat això, no sé si és per voluntat o per tossudesa meva, o bé perquè al final em vaig cansar i s'ha portat a la síndica de Greuges. La síndica de Greuges m'ha fet arribar la resolució i veig amb tota la pena de la meva ànima que s'ha posat a l'expedient l'any 16, quan això feia ja anys i panys que s'estava dient audiència tras audiència i consell tras consell. Ho sento molt. Gràcies, Helena. L'Abdó. Bé,
Bona tarda. Elena, no és tu sola. Tinc uns quants temes també aquí. Alguns ja tenen a la treta. Crida, crida, crida. Si no, aquí al meu costat. A la boca. Bueno. Teresa. Bueno. Crida, crida. Ja està. Aquí. Mira, em vull sentar-hi. Bueno, hoy mira, em va la mar de bé així. Mira, parlo en tema de Plus Ultra, vinc en nom de la coordinadora, però també, com que sóc de Plus Ultra, parlaré temes de Plus Ultra i, a més, algun tema que ens preocupa a tots els veïns. En principi, mira, qui voldria que a l'acte, i ha arribat un pelet tard, quan s'ha aprovat, figurés el nom de la coordinadora de les Marines, que no hi figurava. Surt una coordinadora, però que no som nosaltres. Vale, això és una. Començarem. En barri de Plus Ultra sabeu que tenim una tanca, però aquesta tanca no sabem si s'ha de treure, no s'ha de treure. El que sí que s'ha de treure és que dijous n'hi havia 8 cotxes aparcats davant i darrere i 2 més al carrer darrere. O sigui, en total n'hi havia 10 cotxes. Cada dia n'hi ha, però és que dijous va ser ja un caos. Això va ser una. També volem, perquè la gent tindria que ser més cívica i si veu que és un carrer amb el qual és sentit invers, o sigui que la tenen preferència els vianants, doncs, si els que tenen vehicles i no saben les senyals de trànsit, doncs, voldríem que es posessin unes senyals de trànsit que ja l'hem demanat 4 vegades dient que és carrer peatonal, que no es pot aparcar i que n'hi ha una limitació de velocitat. Després tenim problemes de gossos de raça perillosa sueltos. Ja n'hi ha hagut, no han denunciat els afectats perquè tenen por. Tenen por de les represàlies que li puguin caure, però motos i bicis per al nostre barri no poden passar, perquè el gos o gossos se'ls tiren a sobre. Després tenim principalment, Plus Ultra, a l'igual que tota la Marina, problemes amb els jardins. Manca un manteniment per part de Parcs i Jardins, tant els arbres de les vies públiques com els parcs. També figurava ja en l'anterior mandat que n'hi havia un pressupost també aprovat de 200.000 euros per comprar la casa que n'hi ha al carrer Mareu de Port per obrir el barri, o sigui, una casa que dona al barri de Plus Ultra, a la placeta, i que dona Mareu de Port. Allà tenia que haver-hi un pas, era per obrir al barri, amb la qual guanyaríem en seguretat per venda de drogues, etc, etc, etc. Si n'hi ha un pas, això també tindríeu que mirar-ho. Després també figurava, amb aquest mateix pressupost, comprar 2 finques que estan al centre del pas del barri, que era per fer el parc, o sigui, un pàrquing interior, que això també estava amb l'anterior mandat. Tenim problemes de rates, ja està també avisat. Tenim el carrer Aviador Durant, que n'hi ha una senyal de trànsit de cara a Mareu de Port, n'hi ha motos i cotxes que entren, s'assalten la senyal i passen allà tota castanya amb el perill de que puguin atropellar algun dia algú. També a l'entrada al parc, als Jardins de la Mediterrània, ja fa més d'un mes davant de l'engranatge, abans d'entrar a l'engranatge n'hi ha unes obres allà amb unes tanques que va ser per al tema de la font, etc, etc. Allò és un perill que es continuïn allà aquelles tanques perquè, o sigui, aquella obra ha quedat parada total. Amb els jardins interiors de la capa es fa una neteja, no sé si fa 2 setmanes o així, que ja no la fan, cada dijous venen amb la mànega a netejar, però allà n'hi ha un racó especial que s'ha convertit en un pipicant humà. Van allà i fan les seves necessitats la gent que durant el dia i algunes vegades, ara no tant durant la nit per a la climatologia de l'hivern, però allà fan les seves festes, les seves juergues, etc, etc. Voldríem una miqueta més de, a banda de la neteja que ja es fa, però una mica més, que n'hi hagués un seguiment sobre tot el que estan allà. Després m'agradaria a títol personal que el que anomenem com barriades, per nosaltres són barris, és que dir el nom de barriades sembla que sigui una miqueta despectiu. Sí, però
A mi particularment m'agradaria que més... Si a mi em diuen, és una barriada, és un barri, barriada sembla que sigui com una paraula despectiva, que a lo millor és el nom, però... Abdeu, sisplau, vale. anem avançant. Queden dos. Vale. Cases ocupades, com a tot arreu, però vosaltres també tenim unes quantes. I sobretot també la venda ambulant, que ho hem tocat moltes i moltes i moltes vegades. Ens conta que Guàrdia Urbana ha anat, ha fet un seguiment i ha dit que senyor o senyors i senyores, no es poseu aquí, pam, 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 i continuen venent. I a més, un furgó que es posa cantonada foneria amb passeig de la zona franca, on està la caixa, amb un furgó a vendre formatges. És una empresa, però si has de vendre formatges, ho vens en una botiga. I ja ho deixo. Gràcies a tu. Sandra? Hola, bona tarda. Bueno, jo sóc Sandra, sóc veïna del barri, sóc professora també a l'Escola d'Arquitectura de Barcelona, a l'UPC, la Universitat Pública, i bàsicament només doncs, primer agrair-vos a tots els veïns i l'Associació de Comerciants que el primer quatrimestre vam estar tots els estudiants treballant per millorar l'accessibilitat dels comerços de la ciutat i s'han fet unes propostes. Tots els que teniu un comerç a l'eix de la passeig de Zona Franca l'hauríeu d'haver rebut i si no ens ho feu saber a través de la coordinadora o alguna entitat. Dir-vos que agrair sobretot a l'Associació de Comerciants i a tots els veïns i veïnes que van ajudar, a que realment bueno, va anar tot molt bé i que també s'han fet propostes per incorporar doncs, el carril bici. Hem vinculat això d'aquesta proposta doncs, per fer una pregunta concreta. Doncs, aquest treball acadèmic, que en el fons forma part de l'aprenentatge dels arquitectes, hem aconseguit que l'Eix Creu Coberta, aquest any passat s'han fet unes ajudes específiques per intentar doncs, passar de la teoria a la realitat, bueno, preguntar si fora possible que es traslladés també aquesta línia d'actuacions o de subvencions específiques a l'accessibilitat, no als rètols i tot, perquè a vegades molts comerciants es veu que quan volen fer l'accessibilitat se'ls obliga a fer moltes actualitzacions que a vegades ho fan més complicat. Dir-vos que a l'Eix Creu Coberta ja hi ha bastants comerços que s'han fet accessibles. A nosaltres ens faria il·lusió poder dir que el barri La Marina, a la vegada que té moltes entitats amb diversitat funcional, pogués ser un eix que pogués ser accessible per tothom, vagi amb cadira o vagi com vagi. I doncs dir-vos també que aquest quatrimestre tornen a haver 50 estudiants treballant al barri, en concret ara estem treballant amb la memòria una mica històrica de l'habitatge social al barri. Agrair a la coordinadora i a tots els veïns i veïnes que estan acompanyant aquests estudiants, molts són d'aquí, de Catalunya, però són molts estudiants internacionals que amb l'excusa estan venint a conèixer el barri. Oferir-vos també, si algunes persones de vosaltres voleu col·laborar i acompanyar aquests estudiants a conèixer la història del barri, la lluita que hi ha hagut al darrere, doncs, també doncs, a través de la coordinadora, doncs, si us voleu oferir, doncs, us ho agrairem, perquè creiem que l'aprenentatge no només és estudiar els plànols, sinó també la vostra experiència i la vostra vida. I dir-vos que com a petit objectiu que ens hem proposat és que a l'octubre, com sabeu, hi ha un festival que es diu l'Open House, que és unes jornades de portes obertes que es fan a tota la ciutat de Barcelona. Hi ha centenars d'edificis, centenars d'arquitectes voluntaris fent visites guiades a tots aquests edificis i casualitats de la vida, el barri de la Marina no existeix, no hi havia ni un edifici l'any passat i ens hem proposat com a repte que aquesta edició del 2017 existeixi al barri de la Marina, sobretot perquè per potenciar no, això que es deia no, de l'orgull del barri, que tots els que el vivim al barri estem molt orgullosos, però que, bueno, que a vegades també sembla que, quan parla sobretot amb companys d'altres parts de la ciutat, no, que sembla que es diu si està fantàstic el meu barri, bueno, doncs que participem d'aquest festival de l'arquitectura no, per també reivindicar aquest orgull i sobretot visibilitzar totes aquestes coses positives que té el barri. No? Vull dir que convidar-vos a través de la coordinadora per fer tot aquest procés que estem fent d'aprenentatge, de que quan es fan aquestes visites no només hi ha arquitectes fent visites, sinó també hi ha veïns i veïnes que expliquen la història. No? Vull dir que aprofito avui que hi ha molta gent perquè us animeu a col·laborar. I res més, gràcies. Gràcies, Sandra. Roberto, sisplau. Sí. Hola, buenas tardes. Yo simplemente para decir un poquitín lo que ya abunda ahora la regidora. Hace ya mucho tiempo que estaba pendiente del tema de la calle Altos Hornos, el muro de tantas veces maniado. Muchas veces he ido al instituto y a la regidoría, y en audiencia pública se ha dicho un montón de veces, en Consell de Barrio se ha dicho, en carta a la regidora y contestación de la regidora se ha tenido contacto. Me satisface que al final, una cosa que tanto ha durado una ocupación de la vía pública durante tantos años, se haya acabado, porque ya ha tomado medidas, la regidoría ya ha tomado medidas al cabo de ello.
ya está acabada del todo. La acera está acabada del todo y ya hay puesta la valla. La valla está donde tiene que estar, donde no está ocupado la acera pública. Entonces, reitero, al pesar de tanto tiempo y tanto se está reivindicando, me satisface que al final se haya podido solucionar este problema tanto tiempo aguantado. Un par de cosillas por encima. Ahí, aquí en la esquina de Altos Hornos, con Zona Franca, el Burger King, donde está el Burger King, ahí hay una cantidad de cables colgando por encima de unos... Hay un contenedor, no sé si es del señalizado de alumbrado o de semáforos, pero hay cables colgando por las farolas, hace mucho tiempo. A estas alturas no sé qué tanto proceden esos cables. Creo que tenían que estar retirados, si es que no proceden, porque a lo mejor eran a lo mejor de alumbrado eléctrico de Navidad o cosas así. Entonces, que se mirara el cableado de toda esa zona de ahí, que hay muchos cables colgando. Y otro tema que ha hecho referencia ante la regidora, los agentes cívicos. Estos agentes cívicos que están pasando por aquí, a mí me han pedido un par de veces mi opinión sobre el tema que están diciendo. Yo digo que le decía a los agentes cívicos lo mismo que le digo ahora. Pienso que el distrito, los guardia urbana, tenía que intentar. Sé que es una cosa que se está hablando siempre, pero no se puede. El tema de los perros, las cacas. Las cacas, yo sé que es un tema que es delicado, es complejo. Yo muchas veces me he dejado alguno, oiga, ¿se ha dejado usted? Ay, sí, perdone, algunos los han cogido, otros no. Ya sé que es complicado, pero la guardia urbana pienso que tenía que sancionar. Hay personas que son cívicas, como tiene que ser. Yo he tenido animales, perros, gatos y todo. Los tienes, procura que tu animal lo coja. Si no lo coge, pues intentar sancionar a esos incívicos que no lo hacen. Una vez salió un artículo que es muy complejo y muy delicado en un periódico. Decía que hacer un censo de analizar las cacas, los excrementos. Y no, vino en un periódico, analizar el censo y se había visto que no sería tan caro hacer el análisis ese porque cogía la caca, se analizaba y sabía quién era el propietario. Ojalá se pudiera hacer. Eso sé que es complicado, pero como mínimo intentar que se sancionara a los incívicos que no recogen los excrementos de los animales, nada más. Gracias, Roberto. Rosa, por favor. Ahora, después de la intervención de Rosa, la regidora, bueno, quien tenga que dar respuesta, haremos una pausita para contestar. Sí. Luego seguimos. Bueno, en primer lugar, estos papelitos están muy bien, francamente, porque así quien no tiene opción a poder hablar, pues mira, de alguna manera puede expresar lo que quiere y cómo lo quiere. Y luego, pues mira, es un poco más de lo mismo. Más de lo mismo en el tema de limpieza, de animales y de incivismo. Coincido con Rico en que estaría muy bien aplicar la ley, o sea, porque de esa manera muchas situaciones se evitarían. Pero aparte de esto, y aunque vaya a pasar de largo del tema de urbanización del polvorín, pero lo que no puedo pasar de largo es a la hora de estos agentes cívicos. No sé si alguno de mis vecinos ha tenido ocasión de ver alguno en el barrio. Me parece que no. Pero que se incluya el polvorín, lógicamente, pienso que está previsto. Pero para, sobre todo con el tema de los animales, y en este caso, además de los perros, nosotros tenemos, lo hemos dicho, ya está denunciado muchas veces, gallos, pollos, palomas, gaviotas, gatos, cotorras, ratas. Vamos, y luego los de dos patas, los otros de dos patas, que muchas veces el tema del incivismo en el barrio es grave. Es grave con el tema de limpieza, es grave con los perros y además se añade las papeleras. El uso de las papeleras es vale para todo menos para echar las pipas. O sea, por la mañana el servicio de limpieza lo que más recoge son las bolsas de basura de las papeleras. Entonces pedimos eso, que los agentes cívicos pasen por allí y si hay que, de verdad, que si hay que aplicar la ley, que se aplique porque ya es tiempo de que alguna vez alguien pague y entonces vea de verdad lo que cuesta el incivismo. Y ya está. A tot
totes les preguntes que, bueno, les observacions que hi ha hagut sobre gossos, dir que tant des de la mesura de convivència, bueno, de relacions de proximitat en l'espai públic, hem comentat que estem treballant aquests mesos, com també des de diferents reunions que hi ha hagut i contactes que hi ha hagut amb parcs i jardins, amb neteja i amb propietaris de gossos, que des d'Urbanisme, des de la Conselleria d'Urbanisme, ha tingut reunions amb propietaris de gossos justament perquè els gossos no són el problema, sinó el problema és l'actitud d'alguns propietaris per treballar aquest tema. Ja, des de la mesura de convivència ja tenim també un punt específic sobre això. Amb el tema de neteja, hi ha un protocol, hem dit sempre que aquest protocol quan ens el presenten veiem que s'ha complert i que el que hem de fer moltes vegades és dir, doncs posar sessions extraordinàries, per dir-ho d'alguna manera, perquè si el protocol que està contractat s'està complint i a vegades doncs, hi ha espais que queden sense netejar, doncs el que s'ha de fer possiblement sigui veure quins moments és i intensificar aquesta neteja. Barriades, estàvem parlant administrativament. Administrativament les ràtios van per barris i els barris no són polvorí per molt que ens agradaria, sinó que és la Marina de Prat Vermell i la Marina de Port. Barriada és cada una de les parts en què es divideixen els pobles i les ciutats o els seus districtes, vale? Això és el diccionari. Però que simplement jo estic parlant no pejorativament, sinó administrativament. Helena, a mi em sap greu dir-t'ho, però és que jo també he repetit moltes vegades que el tema dels transformadors també quedarà al carrer Segura, al carrer Foneria, allò quedarà aquest mandat arreglat. I amb la qüestió del solar, resulta que és que abans no estàvem nosaltres al govern, nosaltres des del moment en què comença a demanar-se al propietari que faci les accions, que comenci a netejar, hi ha uns tràmits, igual que s'ha de fer tots aquests tràmits que hem dit ara per després poder, si no ho fa, demanar l'actuació judicial corresponent. Però és que fins al setembre del 2015 no vam estar actives. Les cases, les expropiacions d'aquelles cases, si eren 200.000 el que estava pressupostat, no sé, però en 200.000 t'asseguro que no expropiem tres cases. Per tant, aquest tema, de totes maneres, el comentarem al proper Consell de Barri amb molta més informació documentada. I l'accessibilitat a les estacions és un tema també de la Generalitat. M'agradaria que de quan en quan també li demanéssim a ella que complís els seus deures. La part de les andanes és ajuntament, és municipal, però el tema dels accessos i l'accessibilitat a les estacions tan sants com plaça Espanya, és accessible per un costat. És un tema de la Generalitat, que nosaltres també reclamem i que també intentem ser creatius i facilitar al màxim i donar-li propostes, però que és la competència del govern de Catalunya. I després, la venda ambulant, sé que hi ha una... En comerç es va fer els comerciants i la Guàrdia Urbana es va fer una reunió que a més es va mantenir i que està tractant el tema de la venda ambulant. Fa 15 dies ens van confirmar la Guàrdia Urbana, no és un tema catastròfic del barri. Hi ha alguns punts de venda ambulant que es tenen molt controlats. Justament aquest que has comentat tu i bueno, al costat del mercadillo, que com a tot mercadillo sempre hi ha, però que justament perquè no és un tema molt generalitzat al barri, la Guàrdia Urbana amb comerç, amb la sectorial de comerç, sé que tenen reunions al respecte de la Marina. Jo no sé si... A les plagues que heu comentat, també ja us hem dit alguna vegada que també hi ha una contractació per anar fent actuacions sobre les plagues, però que si en un moment determinat, bé, a Can Closa es va fer en el seu moment, hi ha un augment d'una plaga, en un moment, també la comenteu, a través de la bústia ciutadana, a través de la pàgina web, i llavors es fa una actuació particular sobre l'espai aquell. Jo volia agrair-li a la Sandra públicament, ho vaig fer aquell dia quan es van presentar els resultats de la feina que havies fet amb els estudiants, que la veritat és que va tenir un èxit important i les persones que han estat col·laborant, jo crec que és un projecte maquíssim, superútil i a més amb una metodologia i un procés molt enriquidor, més enllà dels resultats que també ho són, i les ganes que li has posat i el com estàs tirant endavant també amb aquests projectes, posicionar el nom
del barri de la Marina al mapa Barcelona, i que crec que des de l'arquitectura doncs, també n'hi ha una via important de referenciar el barri de la Marina. Comentar que ara no tinc les dades exactament de com està el pressupost. El dia que vam sortir d'aquí ja vam comentar-ho, d'intentar acabar les demandes de creu coberta per veure doncs, si es feia dins de la mateixa bossa de subvencions o amb una altra de nova, però que estic a sobre i que jo crec que necessitem també posar els diners i acompanyar aquest procés perquè al final doncs, acabi aquest cercle, no? I es tanqui amb èxit, perquè us ho mereixeu de veritat, de tot cor, i moltes felicitats. Bé, continuem amb el punt de precs i preguntes. Ara té la paraula en Manuel. Sí, buenas tardes a todos. Mi nombre es Manuel Míguez. Hablo como presidente de la Asociación de Vecinos de Illa Metalco y quería formular un par de cuestiones para que luego el departamento que corresponda pues lo analice y si procede pues que lo efectúe. La primera de ellas es que concretamente entre el paseo Zona Franca, calle del Foc, hasta la zona de donde está el metro que va al aeropuerto, no hay ninguna fuente pública. Entonces solicito al departamento que corresponda, sea a obras, sea no sé a quien corresponda, a ver si es posible instalar un par de fuentes. Y entre otras razones expongo, los fines de semana se puede observar, hay grupos de gente, padres de familia con niños que en toda esta zona están patinando, vienen a hacer ejercicios, otros con bicis, etcétera, etcétera, y no hay ninguna fuente pública. No sé si me explico o hay alguna duda. Vale, esta es una. Otra pregunta, otra cuestión, es precisamente, a ver, ahora que se ha comentado lo de fomentar las actividades en espacios públicos o semipúblicos, concretamente en el interior de Illa Metalco tenemos un pequeño parque, pero está muy carente de elementos para hacer este tipo de actividad. Hay gente joven y sí que se ha solicitado que haya más instrumentos para hacer actividad deportiva. Para los críos incluso, a ver, sobre todo preferentemente para gente joven. Llámense columpios, llámense los castillos estos o bueno, cómo se llamen estos elementos que se echan en falta en esta zona. Y por último, esto sí que también me gustaría que lo tuvieran en cuenta, concretamente en la acera de la calle San Eloy, la acera de los números impares, o sea, que va de Paseo Zona Franca hacia la iglesia, hacia Nuestra Señora del Port, sea porque tenga algo de influencia la clínica que está enfrente, la San Antonio, o bueno, incluso también los vecinos, pero últimamente hay muchas motos aparcadas en la acera. Hay bastante problema para pasar a las mujeres con los carros o con los niños, etcétera, etcétera. Entonces, una sugerencia. A partir de justo donde termina el número 5 de San Eloy, el bloque, que está el acceso al parque interior hasta la iglesia, hay un pequeño espacio público. Pues que lo estudien, a ver si es posible hacer ahí plazas de parking y que se deje la acera libre. O sea, plazas para las motos. Y en principio esto es todo. Gràcies, Manuel. Vicenç? Vicenç, sisplau, tenint en compte que és la teva segona intervenció, una miqueta de veritat. Gràcies. Hi ha bastant tema. A veure, primer de tot, no s'ho prengui malament la regidora, però procurem, quan no anomenar aquests col·lectius nòmades recollidors de farratge, no anomenar-los romanesos, perquè en realitat estem posant un baldó als molts romanesos que viuen entre nosaltres, que porten una vida normal, treballadora i integrats al barri. A més, alguns d'ells són romanesos, però altres són serbis, són hongaresos, o sigui, no és ben bé que sigui aquesta la seva nacionalitat. Llavors, estem suportant darrerament un increment molt gran d'aquest col·lectiu, tan gran que la situació s'està convertint en segons quins moments inclús insostenible, i qualsevol dia tindrem
problemes del tercat amb alguns veïns que lamentarem tots. Les furgonetes que tenien a la plaça de les Matemàtiques, és veritat que en part han desaparegut, però s'han traslladat a altres punts de la Marina, o sigui, a l'aparcament dels jardins del Pont Romà i en altres punts. A Campi Olac no són cinc els que estan actualment pernoctant allà. Darrerament són bastants més. Potser els veïns de Can Clos ho poden atestiguar millor. Però ens estan preocupant molt últimament l'escalada d'ocupacions. Ja no és un problema d'una família amb problemes, que ho podríem arribar a entendre, és que últimament tenim en castellà es diu ojeadores de pisos buits, però que els veiem i a més els coneixem. Sisplau, busquem la manera de solucionar aquest problema, perquè també estan creant greus problemes a les escales afectades. Últimament s'han donat diversos casos de vandalisme a l'espai de Can Mestre. Va haver uns actes vandàlics on ho van patir els animals que hi ha. Aquesta setmana passada crec que qui ho han patit són gent que té allà el seu hort. Per tant, no sé la vigilància d'aquest espai a qui correspon, però quelcom s'hauria de fer. Amb el pla de barris veig que en cap moment s'ha anomenat la gent gran i hem de tindre en compte que aquí a la Marina molts dels que van vindre fa 48 anys o fa 38 anys que érem joves, en aquest moment són gent gran i, sin embargo, amb el pla de barris en cap moment se'ns té en compte. I per últim, com a vocal de mobilitat de la coordinadora, quan es programin actes a la ciutat, aquest diumenge mateix pròxim es fa la cursa atlètica de Barcelona, em sembla que té un nom comercial també, em sembla que és el Corte Inglés, però a veure, que col·locarà el barri de la Marina, deixarà durant un parell d'hores sense possibilitat de transport públic d'enllaça amb el centre de la ciutat. Per tant, aquest tema tindre'l controlat, perquè és un tema que no pot ser. Que, bueno, que tindrem dificultats per sortir en un vehicle privat, indiscutiblement, però la totalitat dels, menys l'UV3, la totalitat dels nostres autobusos es veuran afectats. I ja no parlo dels barris com Can Clos o com Polvorí, que el 13 i el 125 quedarà inoperatiu. I alguna cosa m'he deixat, però bueno, per avui ja està bé. El que m'olvidi avui ho diré demà, no pateixin. No pateixo. Gràcies, Vicenç. Al Tomàs? Hola, soy Tomás, vecino de la Marina y miembro de la Asociación de Memorial Democrático de los Trabajadores de SEAT. Y en primer lugar, como asociación, felicitar y agradecer al equipo de este distrito de gobierno y al equipo municipal de llevar para adelante la petición del reconocimiento histórico de las luchas obreras de estos barrios en los años 70, incluso anteriores, o en época de principios de siglo, también barrio obrero, y recoger el nombre de Movimiento Obrero, un tema genérico, o sea, para hacer un reconocimiento general a toda la historia del tejido industrial y obrero de Barcelona. Y nos sentimos orgullosos, al menos desde esta asociación,
de que en este barrio se haya escogido el nombre para la Fira de Movimiento Obrero. Y nos parece, repito, que hayáis continuado con la pelea por ese nombre después del debate que tuvimos en este consejo. Agradecimientos. Y en ese tema también deciros que hay un proyecto que en línea al Plan de Barrios de la Marina de 2016-2020, que es recoger nuestra historia y elevar nuestro orgullo como barrio o conjunto de barrios o lo que queremos todos, que seamos la Marina, simplemente os invito a un acto que se hará como vecino el día 20 de abril aquí en la Sala Pepita, donde un grupo de vecinos y vecinas pertenecientes a distintas entidades a las que han querido colaborar, habrá un pase de un documental que se ha iniciado desde la casa de centro cívico de la Casa del Relocha, que es un primer inicio que quisiéramos que continuara, con un documental donde han participado vecinos de pequeños comercios que dan su muestra de las dificultades para mantenerse ante las amenazas del gran comercio aquí, etcétera, etcétera, una visión vecinal de lo que es el pasado, el presente y el futuro y cómo lo vivimos algunos vecinos de los que han participado en este proyecto, y os invitamos a todos a este acto del 20 de abril. En otros temas, con el tema de, por ejemplo, de que he oído, ¿no?, como vecino, el tema de la higiene, por así decirlo, ¿no?, de las aceras, es muy difícil. O sea, yo soy el primero que también me mosqueo en estas cosas, ¿no?, porque creo que tiene que haber más educación cuando se ponen los medios, ¿no? Si hay medios, sí que nos podemos quejar. Si antes era distinto, no teníamos ni papeleras y los vecinos nos movíamos en las asociaciones pues para que hubiera papeleras. Era lógico que viviéramos, joder, es que no te estamos atendidos, no hay papeleras. Ahora tenemos papeleras y el problema que tenemos, o contenedores en las mismas aceras, es que la falta de educación de estos vecinos, que son irresponsables, no los animales, en hacer un uso incívico de lo que es su responsabilidad, el animal, igual que otro que tiene un coche o una moto o aparca mal o lo que sea. Eso es una responsabilidad muy específica a nivel individual de comportamiento de cada uno. Entonces, sobre ese tema, sé que es difícil, me parece bien este proyecto que estáis iniciando, a ver si cuaja un poco a nivel de civismo estos temas, pero sabiendo que según los veterinarios hay 70.000, repito, animales censados, más otros 70.000 perros no censados, nos da casi un 10% de animales en Barcelona. O sea, de perros está bien, ya digo, que hacen su función humanitaria también con los dueños. Por lo tanto, es toda esa tarea pedagógica para adelante y me parece muy acertada. En el tema de los pisos ocupados, aquí también hay una dejadez del propietario. Yo he vivido en un plusultra. Yo sé lo que es el plusultra y que se ha ido dejando por los propietarios las viviendas. Hay una responsabilidad también de los propietarios en no tener las viviendas vacías. Hay ayudas por parte del ayuntamiento para que se pongan esas viviendas en el parque de alquiler social, si quieren, con ayunas y subvenciones. Si no se hace, a veces es por intereses especulativos. Entonces distingamos las distintas ocupaciones, quién las hace, si es mafia, pues actuar contra esa mafia. Si es por necesidades vitales de personas que son desahuciadas porque no pueden pagar por la precariedad del empleo, nunca se les puede atacar a esas personas y tienen que contar con la solidaridad del movimiento obrero y vecinal de este barrio. Tomás, te pido... gracias. A Silvino, y ara farem les respostes a aquest bloc. Ja portem 2 hores de consell i fora bo que hi ha tres o quatre peticions més, que sisplau que sigueu molt breus i en 15 minuts a veure si ho podem deixar tot engestit, ¿vale? Sí, muy bien, gracias. Soy Silvino de la Asamblea, en el cual voy a ser muy rápido porque me han comido el terreno los de antes, claro. Entonces no me repito. Bueno, yo nada más que hablaba lo de incivismo que hay en el barrio, bueno, eso, a ver,
Lo único que puedo decir es que cada 100 metros pongan un pipical. Es que aquí no hay otra historia. Porque, como decía allí una compañera, decía, están las papeleras hechas bolsas de basura. Sí, es cierto. Nosotros, yo estoy cansado de cuando echan la bolsa de basura, decírselo, digo, bueno, pues iremos al ayuntamiento, le diremos que nos pongan los cubos de basura aquí enfrente. Ah, no, no, aquí no. Bueno, entonces, ¿qué queremos? Y después se pasan por ahí. Pero bueno, yo voy a lo que... Desde van 3 años, como ahora ha llovido estos días, lo he vuelto a ver, claro. Además, cuando llueve. Llevan 3 años, estoy reclamando, no sé si antes, aquí todo el barrio, ¿eh? Pero por lo menos aquí en Fonería, para pasar a la Plaza Marina, el otro día, claro que es, me pueden decir que fue exagerado cuando llovió, sí es verdad, pero lo que está claro, o se hace otro paso peatones arribado, o por ahí no se puede pasar, porque necesitamos un barco para pasar el paso peatones ese. Hay muchos así, pero yo ya van 3 años que estoy diciendo de ese paso peatones. Claro que vale un dinero, que no lleva tanto, que van 3 años que lo hicieron. Pero bueno, yo qué sé, si lo hicieron así para un 4%, no lo sé, no lo entiendo. Lo que sí tengo claro es que ahí no se puede pasar cuando llueve, y no cuando llueve mucho, ¿eh? Cuando hay 4 gotas se queda en el mismo paso peatones. Y claro, nosotros tenemos que saltar. Y la gente mayor cualquier día se va a hacer daño porque no puedes pasar por paso peatones. Y ya van 3 años y yo sigo comentando esto. Vale, gracias. Gracias, Silvino. Bueno, tema amb aquest bloc. Amb el tema de cotxes de Plus Ultra, tornarem a fer les accions que vam fer, que semblava que havia baixat, ho passarem a la Guàrdia Urbana, que també controli i també ens digui què observa ella. Amb el tema dels agents cívics i la Guàrdia Urbana també pel polvorí, està clar que entre el que es fa i sobretot amb la mesura de convivència hi ha d'haver-hi un canvi i s'ha de veure aquest canvi i ja ho anirem fent el seguiment. I sí, és veritat que llavors quan la gent ja tu l'has acostumat, li has dit, l'has advertit, llavors està clar que passem a fer complir la llei. Però deixeu-nos poder implementar aquesta mesura de convivència, doneu-nos aquesta oportunitat per treballar a diferents nivells, el que és la pedagogia, perquè és la que a llarg termini funciona millor, i en aquests casos en què la pedagogia ja no serveix, doncs a efectuar la llei. Mirarem això del Burger King, els cables aquests que hi ha, què són, preguntarem, també el tema de la font pública, d'aquest interior de l'Eina Metalco, exactament, si es pot fer alguna cosa, dels aparcaments de motos, està apuntat, ho passarem a la direcció de serveis tècnics i a la propera us direm el que tenim. I en quant a la mobilitat en els actes, sempre que podem avisem, encara en aquest moment no ens han comunicat que s'hagi de tallar la Marina per res. En el moment en què se'ns comuniqui, si és que se'ns comunica d'aquesta manera, us ho farem saber, però avui en aquests moments no tenim cap notícia d'incomunicació. Una cosita, vamos a bueno, quedan 6 intervenciones, vamos a hacerlas en 10 minutos si es posible, y sí, pero es que lo vamos a hacer por orden de lista rosa, ¿vale? No. Una cosa, com ha dit ell, les preguntes que es repeteixin es tallaran, perquè ja s'han preguntat i ja s'han respost. Per tant, si hi ha preguntes, penseu-ho abans de preguntar, perquè si hi ha preguntes que són de les que s'han contestat o de les que s'han dit que es contestarà en el proper Consell de Barri, les tallarem. No, ya está, ya la cerramos. Hemos hecho 3 bloques ahora en este último punto. Ahora, Rosalía, por favor. Vale, yo soy la presidenta de la Asociación de Vecinos de Can Clos y Vecinas. Y bueno, dirigirme a vosotros, al Ayuntamiento, para felicitaros y daros gracias porque, bueno, en el evento del móvil se cortó la pedrera del Musol y la verdad que pudimos ir a trabajar con hora y fue un éxito. También por el derrumbe de la farmacia, porque a pesar de que ahora no tenemos farmacia, iba a ser una plantación de marihuana y se ha cortado eso. Y sí que ya lo hemos solucionado y la farmacia que tenemos más cerquita nos hace el servicio a domicilio gratuito. Gracias por eso. Y bueno, deciros que estamos con la parada del 13 de Pedrera del Musol, que todavía llegan muchísimas quejas de los vecinos,
y vecinas, porque pasan con los carros, bajan con para por un lado cuando vienen de la plaza, con el carro de la compra y no pueden bajar, también los que vienen con silla y no hay manera, o sea, se queda, hay un momento, yo lo hice, lo comprobé el otro día con un cochecito y bajas y es imposible. O sea, no se puede. Hace una bajada así, no sé qué solución hay, pero incluso el señor del autobús, el conductor, cuando trae con cochecito los para un poquito antes porque no hay manera, no está en condiciones. Por otro lado, necesitamos badenes en la carretera de Plaza del Mig, es la entrada a Plaza del Mig y nos hemos llevado dos o tres sustos ya con niños porque cruzan del parque hacia donde está la farmacia, impide la visibilidad, un bloque que hay, y al pasar ya nos hemos llevado dos o tres sustos. Y con él, yo creo que con dos o tres badenes estaba solucionado. ¿Qué más? Droga. Tenemos droga, tenemos en locales, tenemos en pisos, plantación de marihuana, hemos avisado a los Mossos, a la Guardia Urbana y no se nos hace caso. Pero cada vez tenemos más. Cada vez estamos teniendo más locales de patada con plantación de droga, enganchados a la luz, supongo que al agua también, vienen de fuera del barrio, regan y se marchan. Todo el mundo sabe dónde están y quién son, la Guardia Urbana también, los Mossos, pero allí sigue eso. Esta droga está provocando que en la entrada del barrio donde está el olivo, bueno, pues se juntan allí a vender, a fumar, a hacer de las suyas, impidiendo que hay una calle que se llama Diligencias. Ahí aparcan un montón de vehículos en contradirección y esto impide que tanto personas que van en silla de ruedas puedan subir e impide también que entres y salgas al parking. O sea, los que entramos o salimos, sobre todo los que entramos, entramos en contradirección a causa de que hay un montón de coches en calle Diligencias aparcados y por tema de droga. ¿Qué más? Ah, el campo de fútbol. Por Laura Pérez, la regidora, ya hablamos en verano el campo de fútbol que necesitamos para nuestros niños. Claro, sí que tenemos plazas, sí que tenemos algún parque, pero ellos no pueden jugar en un campo porque no lo tienen. Lo que han de hacer es saltar la valla y se van al colegio. Les estamos enseñando que pueden saltar la valla, insistimos una y otra vez más. Y ahora tenemos algunos espacios, como el sitio de la farmacia. No sé si los vecinos van a querer, pero hay que considerarlo. Los niños están saltando la valla y están cometiendo una infracción porque no tienen un campo de fútbol en la barriada para jugar. Y el tema del Piulat, me gustaría saber cuándo se va a hacer la limpieza. Y una cosa más solamente. Este fin de semana el ayuntamiento ha vaciado un piso del patronato en la calle Marbra, que con ello... durante los tres días, bueno, ha llenado los containers y todo el suelo y toda la calle de bolsas de basura. Gente del barrio ha venido, las ha abierto y se ha liado allí un zipizape que de la marinera. Se ha llamado a la Guardia Urbana tres veces y la verdad han hecho caso en la última vez y solamente han pasado de largo, no se han parado ni a tomar nota de la gente que estaba registrando las bolsas. Gracias, Rosalía. Gracias. Señor Toni Ayala. Hola, bona nit. Jo sóc Josep Maria Capdevila. Volia fer tres o quatre comentaris. No he sentit a parlar de centre de dia, no he sentit a parlar de residència de gent gran, no he sentit a parlar d'urgències ambulatòries, ni he sentit a parlar de la piscina, sí de la inauguració del poliesportiu, per dir-li d'alguna forma. Ja sé que em contestareu segurament que moltes d'aquestes coses no és de l'àmbit municipal, però algú s'imagina una ciutat de 35 o 40 mil habitants sense cap d'aquestes coses municipals? A mi em sembla que no. Una reflexió, pensem entre tots. Gràcies. Rosa? Rapidito. Sí. Es que hay una cosa que a lo largo de tantos consejos y de tantos encuentros y se nos va pasando a nosotros, al barrio. Resulta que la calle segura no tiene ninguna placa que lo indique que es la calle segura. Exacto. A lo largo de la calle Segura, en el Polvorín, no hay ni una sola placa que lo indique. Y a lo largo de tantísimo tiempo, y me acabo de acordar. Hay que arreglarlo, Rosa. Gracias, Rosa. Muchas
gracias. Señor Antonio. Antonia. Ah, vale. Hola a todos. Mi nombre es Antonia y soy vecina del barrio desde hace 50 años. Entonces, me viene muy bien tu última intervención porque quiero hablar también de la calle segura. Habéis hablado muchos de lo de los parques, de los sucios que están, de lo dejados que están. Bueno, pues yo concretamente me voy a referir a uno para ser rápida. El parquecito que hay entre la calle Segura y la calle Anoia, el carrer Anoia. Es una calle con una población muy envejecida, gente de muchísima edad que su único trayecto es recorrer la callecita para tomar el sol. Ese parque está destrozado, o sea, los adoquines levantados, no tiene acceso a los bancos que están, por supuesto, pintados, dejados, la maleza ha crecido, no se puede estar. Vivió una época muy gloriosa, porque yo soy del barrio, la viví, en la que todos se reunían allí, le llamaban la Moncloa. Esto es una anécdota porque en la Moncloa se dilucidaban todos los asuntos del barrio, porque por allí pasa, como tú sabes, todas las calles que suben y bajan del polvorín. Entonces yo quería pedir, pero vamos, casi como una cosa sentimental, ¿no?, que ese parque se arreglase para que las personas mayores que viven en esa calle puedan tomar el sol un rato. Y, bueno, si se le pusiese la Moncloa a la plazolita esa, eso ya sería el no va más. Muchas gracias. Gracias, Antonia. Quedan dues paraules, el senyor Jaume i el senyor Toni Ayala. Com es diu? Ja va, el senyor Jaume. Antonia. Ah, bueno, senyor. Sí? Bé, jo seré molt ràpid, I repetitiu. La solució se l'han donat aquests senyors, aquests veïns. Jo també parlo del civisme. I m'he fet unes quantes fotografies perquè vostès vegin el que hi ha en els nostres carrers, especialment en el que cadascú parla del seu, Ferrocarrils Catalans. Fotografies fetes a migdia. No a la nit, a migdia. Per tant, alguna cosa. I la solució, jo no he vist cap guàrdia urbana caminant. Tots van en cotxe. Tots, absolutament tots. Potser hauríem de fer algun dia la revolució que vam fer en 1884 quan el tancament de caixes. No pagar aquests serveis que es dona l'Ajuntament que estan perquè els veïns visquin cívicament. No els hi estic fotent bronca. Simplement això. Si m'accepten aquestes fotografies, se'ls hi donaré. Si no... I per altra part, vull fer una queixa aferrissada a la intervenció de la senyoreta. Amb la benevolència que vostès tracten les qüestions dels símbols feixistes, els familiars que van afusellar els nostres pares o van estar empresonats, aquesta gent es mereix que tot això desaparegui ràpidament, no amb tanta tonteria. Gràcies, molt amables. M'encantaria fer-ho. Bé, començaré per aquesta última. No n'hi havia. Diu que no n'hi havia cap més. Diu que n'hi ha... Vostè és en Jaume? Sí. Jaume, vale, sí. Com es diu el senyor aquest? Antonio Ayala. Hola, bona tarda. Em dic Jaume, soc veí del barri de tota la vida, porto 59 anys vivint al barri i aquesta és una petició adreçada tant a les associacions i entitats del barri com al consistori que està aquí present. És un servei molt agraït, això de penjar molts cartells per les façanes del barri anunciant els actes perquè és una manera ràpida i efectiva d'informar a la gent. Ara bé, una vegada que aquests actes s'han acabat, sisplau, entitats i sobretot consistori, que faci el favor de retirar tots els cartells, perquè passen mesos els cartells penjats a les parets. Aquests cartells van al terra, embruten, i després es queixem nosaltres de que el barri està brut. Per tant, sisplau, que el consistori doni exemple i els cartells que han penjat ara anunciant aquest acte, que el més aviat possible el retiren, sisplau. Gràcies. A veure, a la parada del 13 ja es va anar a mirar Can Clos i és peixada, per tant no hi ha res a fer. El que es va demanar és que lògicament s'havia de parar a la parada següent perquè quan un carrer fa pendent no hi ha manera de que la va... La, que dir, recta, la,
però no surt la plataforma per poder baixar. Per tant, és baixar la parada següent o l'anterior, però no hi ha manera, vull dir que no es pot arreglar de cap manera. Amb el tema de camp de futbol, la farmàcia està on estava la farmàcia, el tema de la droga o d'aquests delictes, mirarem amb la Guàrdia Urbana aquestes observacions que ens has fet respecte de l'entrada de Can Clos i ja comentarem les actuacions que es facin. Amb el tema del centre de dia i la residència, quan no tenim les competències no podem fer res si no tenim les competències. Per tant, anem a exigir tots a la Generalitat que assumeixi les seves competències. Nosaltres no podem. Estem reclamant, de fet, la Laia Ortiz l'he vist reclamar diverses vegades a la Generalitat que també compleixi la seva part. Aquesta és la part i que per nosaltres creiem que hem de fer i no les podem construir perquè no ens deixen tampoc. A la piscina ja vam comentar, ho hem comentat dues vegades, una amb un consell de barri i l'altra amb la visita de l'alcaldessa a la plaça de la Marina. Hi ha dos problemes que s'han de solventar, un és el tema amb l'IBE i per tant creiem que en aquest moment, tenint aquests dos problemes, ja havien en aquest primer mandat hi havia unes prioritats en tema de treball que s'ha recollit en pla de barris, etc. I també revisar el que ens demanaven, el que deia que valia aquestes piscines, que no hi ha un projecte fet, però en canvi diuen que valen 8 milions. Nosaltres creiem que es pot fer més barat i per tant també ens vam comprometre a mirar-ho i a fer el projecte, que ja dic que en aquest moment no hi ha cap projecte de piscina fet, simplement hi ha un solar reservat, un terreny reservat. El parc del carrer Segura ens ho apuntem, a la regidora li ha agradat molt la idea, sobretot com ho has explicat, per tant mirarem què es pot fer allà i que poder donar una resposta. Recollir els cartells, està clar que sí que hauríem de fer tots plegats aquest exercici de quan enganxem els cartells després intentar retirar-los. No sé si em descuido alguna cosa jo. El senyor que ens ha deixat aquestes fotografies, hi ha moltes que ja s'han parlat de neteja, hi ha moltes que s'ha parlat de la mesura de relacions de proximitat en l'espai públic i de moment doncs, bueno, ens les mirarem a veure si que entra dins de neteja, que podem veure si s'ha d'intensificar o alguna cosa. Jo no demano més. No, parlo de la tonteria i això, aquest comentari que era una mica així com, bueno, potser no he posat molta passió a l'explicació, intentava explicar la metodologia de retirada de plaques feixistes, però en tot cas reiterar el clar compromís que tenim com a govern d'executar aquesta actuació, que a més jo crec que és de bastant consens. He intentat explicar només la metodologia, però això no vol la benevolència, de veritat, el clar compromís també des de tot el govern, en particular la creació del comissionat de memòria històrica que treballa aquests temes, que està també reivindicant la lluita del moviment antifeixista, està tirant endavant mesures com aquesta, que el que fem als districtes al final és també explicar als veïns i a les veïnes quina és la dificultat o quin és el procés per fer-ho, però vaja, amb un esperit de transparència no en tenia un altre, sinó explicar les dificultats que ens trobem i que se sigui conscient de que no és un tema d'un dia a un altre, però en tot cas no volia mostrar benevolència ni cap mena de resistència a l'hora de fer-ho, tot el contrari, tot el compromís d'aquest govern per fer-ho i per fer-ho el més aviat possible, com vostè reivindicava. Moltíssimes gràcies per totes les qüestions i molt bona nit. A veure, sisplau.